Soc Josep Roca, vaig treballar a la candidatura dels Jocs, al Departament de Promoció Internacional, i després vaig ser director de les cerimònies d'apertura i clausura dels Jocs i de lliurament de medalles. Vaig portar també el projecte de la torxa en la seva fase inicial. Després l'operació la va portar una altra persona. Home, jo crec que ha sigut, en vida meva, el projecte més important que hi ha hagut a la ciutat de Barcelona. És a dir, la gran transformació de Barcelona després de la dictadura de Franco i amb la instauració de la democràcia han sigut els Jocs Olímpics. No tant perquè siguin uns Jocs Olímpics, sinó que van ser l'excusa, el banderín d'enganxe, el moment que es va aprofitar per transformar la ciutat. És a dir, es van dissenyar uns jocs al servei de la ciutat, no al revés, com havia passat en edicions anteriors dels Jocs Olímpics. I jo crec que els Jocs, i ho pot, aquestes generacions noves, els que van néixer al 92, que ara tenen 30 anys, per exemple, és a dir, poden... No han vist els Jocs, però sí que tenen una ciutat que moltes de les coses que ells trepitgen quotidianament són gràcies als Jocs, des de les rondes fins a l'aeroport, fins a la Vila Olímpica, fins als 5 quilòmetres de platja, fins a el que vulguin. Aleshores, jo crec que el nom de Barcelona i Jocs Olímpics de 1992 aniran units i és un projecte que és molt difícil de superar. Des del punt de vista personal, haver pogut treballar en aquest projecte o haver pogut treballar en el COP92, jo crec que és part fonamental de l'ADN de la meva vida. És a dir, és la millor escola d'aprenentatge que hagués pogut tenir mai. Millor que estudis, millor que carreres, millor que altres feines. La possibilitat de treballar 7 anys amb gent de tanta envergadura, amb gent de tanta visió, amb gent, a més, absolutament diferent. És a dir, no hi havia cap element repetit. Hi havia enginyers, hi havia arquitectes, periodistes, economistes, comercials, gent de màrqueting, etc, gent del món de l'esport, etc. Tothom junt, barrejat, amb l'obligació de col·laborar amb un projecte únic que anava a la vida de tothom, o sortia bé o no sortia bé. Llavors això et marca en el sentit de que t'ha fet membre d'un grup que per mi és la millor escola d'aprenentatge i convivència que he tingut després amb tota la meva vida professional. Bueno, ha anat variant igualment que tota la meva vida professional abans i després dels Jocs. És a dir, en una primera fase, la participació en la promoció internacional de Barcelona per tal d'aconseguir els Jocs. Això va ser també una escola ràpida, diguem-ne, de posar Barcelona al món i de fer-te, d'explicar-te, de fer-te entendre, de posar en valor el que nosaltres volíem fer, que era diferent de jocs anteriors, que s'havien produït a ciutats més conegudes o ciutats amb altres cultures, etc. Per tant, nosaltres llançàvem uns missatges diferents de ciutat mediterrània, de ciutat d'escala humana, de ciutat molt vivencial, etc. I un projecte absolutament nou, molt càlid, molt de convidar la gent a venir, etc. Aquests anys a la candidatura i sobretot el famós dia 17 d'octubre del 86 a Lausanne, a la vila de Barcelona i tot això. Jo vaig viure 3 mesos a Lausanne preparant aquesta participació de Barcelona. Va ser tot lo emocionant que us podeu imaginar, però és igual, també va ser emocionant per la gent que estava aquí, per la gent que... És a dir, va ser un moment que va transformar. Després va venir el treball seriós, després es va constituir el COP92, fruit d'una cosa que és importantíssima, que és el pacte i el consens institucional. Sense la voluntat d'institucions diverses de posar-se d'acord per fer això no haguessin sortit els Jocs. Tenim exemples aquí al costat ara que ens fan veure que els Jocs requereixen una voluntat, és a dir, tothom s'hi ha de remengar i tothom hi ha d'estar d'acord.
El COP es va constituir, jo vaig estar una època en el Gabinet de Relacions Internacionals, el conseller delegat, però després vaig estar, també em van enviar a Seül l'any 88, diguem-ne, a supervisar les feines del comitè organitzador de Seül, aprendre, més que supervisar, aprendre d'ells, i a la tornada ja em van encarregar el projecte de torxa i cerimònies. En principi aquests dos projectes anaven junts, per tant, aquí es va desenvolupar, per una banda, tot el projecte de la torxa, que inclou la producció dels materials, etc. I un element molt important, que també ara caldria que algú medités, que és, per exemple, el pacte de l'itinerari de la torxa per Espanya. Això, vist ara, dius, mare meva, és a dir, pactar amb totes les comunitats autònomes, amb el govern espanyol, etc., el recorregut de la torxa per Espanya, sense ni una queixa, sense ni una fissura, i tothom d'acord, vull dir, és una cosa que avui en dia et dius, hosti, sembla art de màgia. Doncs no, era possible en aquell moment i es va treballar perquè fos possible. Després la torxa la va portar un company meu, que és l'operació, a partir d'aquí, perquè, esclar, col·lisionaven en el temps, la torxa i les cerimònies no es podien portar les dues coses alhora. Llavors jo ja vaig entrar directament amb el tema cerimònia d'obertura i clausura i cerimònia de medalles. Sobre la cerimònia de medalles, que sembla la cosa menor, cal dir que és una cosa que tothom diu, bueno, surten uns senyors, posen unes medalles, posen unes banderes. Si surt bé, no passa absolutament res. Si hi ha el més mínim error, es munta un tinglado de nassos, és a dir, si falla un himne, si tu t'equivoques d'himne, si t'equivoques de bandera, el pujar, bueno, es munta un pepino important, no? És a dir, fonamentalment és una operació logística on tu el que has de fer és tenir-ho tot preparat i d'una forma sostenible. És a dir, no has de tenir 35 banderes dels Estats Units a l'estadi olímpic, però sí que n'has de tenir 3, perquè és molt probable que la prova d'atletisme la guanyi un americà o un anglès o un jamaicà. És a dir, has de calcular molt bé la logística de tot aquest tinglado. És un projecte molt maco, menor, però molt bonic si el fas bé, la gravació dels himnes. Cal tenir en compte les circumstàncies, no sé si algú n'ha parlat, històriques dels Jocs de Barcelona. És a dir, l'any 92 es van produir molts canvis, 91-92 es van produir molts canvis en el món que van, a part de provocar terratrèmols en el món, diguem-ne, en el cas de les cerimònies i en el cas dels Jocs de Barcelona, doncs també van provocar els seus canvis d'urgències d'última hora. Per exemple, la participació de Sud-àfrica per primera vegada en uns Jocs Olímpics des d'abans de l'apartheid, per exemple. La caiguda del mur, per tant, la fusió de les dues Alemanyes, la guerra de Iugoslàvia, és a dir, la desaparició de Iugoslàvia i l'entrada de tota una sèrie d'estats nous, com poden ser Eslovènia o pot ser Sèrbia, Croàcia, etc. El tema de la desaparició de la URSS, que era la gran potència olímpica mundial junt amb els Estats Units, que a Barcelona van participar com, em sembla, Unió d'Estats Independents, o no recordo com es deia, i amb una altra bandera i amb un altre himne. Tots aquests canvis, tot això va afectar l'últim any de preparació dels Jocs. Per tant, de cara a la cerimònia d'entrega de medalles, significa banderes noves, himnes nous, etc. És a dir, tot un canvi. També m'agradaria assenyalar, perquè això serveix una mica per tot també, amb les circumstàncies que es van fer, sobretot per la gent jove, amb les circumstàncies en què es van fer aquests jocs. És a dir, no hi havia internet. Ojo al dato, perquè, esclar, tothom ara es pensa que Google, pim, vale. No hi havia mòbils. Van haver-hi uns quants mòbils que ens va donar, dels primers, que eren així de grossos, que els dèiem zapatones, i, eren de prova pràcticament. A la cerimònia d'obertura no es van fer servir els mòbils, es va fer
posar en funcionament tota una xarxa de ràdio, com els exèrcits d'abans, perquè és que si no, amb el mòbil no hi podies comptar. Per tant, no hi havia internet, no hi havia mòbils, no hi havia correu electrònic. Per tant, tot això que vosaltres ara... Ei, Pepito, on estàs? Estic aquí davant teu, que no em veus? O sigui, no, ni parlar-ne del peluquín. És a dir, quan havies d'esperar, jo què sé, que l'Epi entrés, o l'Herminio Menéndez, perdó, amb la Flama a l'estadi, això requeria, la coordinació d'això requeria 6, 7, 8, 9, 10 persones. Perquè no hi havia ni telèfon, no hi havia... És a dir, això fa els jocs diferents, unit amb una cosa que ja viviu vosaltres també, que és l'absència de digitalització. Per tant, tot estava en paper o oral. No hi ha cap, és a dir, no hi ha cap document digital, no hi ha cap versió d'això. No? La cerimònia d'obertura i de clausura, però fonamentalment el problema que passa, com diu una cosa i l'altra, és que tu dediques el 80% del teu temps a la cerimònia d'obertura i després t'entra el susto perquè tens que fer la clausura i només tens pràcticament 15 dies per preparar-la, però has preparat molt poc abans, perquè fonamentalment el que has preparat, que és on et jugaves els duros, és amb l'apertura. Hi ha qui diu que la cerimònia d'apertura és el 50% dels jocs, és exagerat. Hi ha qui diu que constitueix l'estat d'ànim amb el que se celebraran els jocs. És a dir, una bona cerimònia d'apertura, els sponsors, els equips, els països, tothom, l'organització, tothom pot descansar mentalment, desestressar-se, perquè, diguem-ne, ha sigut un èxit. Per tant, és molt important. Jo sempre era de la teoria de que totes les cerimònies dels Jocs Olímpics han sortit bé. Abans a Barcelona difícilment podies trobar una cerimònia que hagués sortit malament. El secret de que surtin bé està en que tu facis el que saps fer. No intentis fer coses que... No, és que els americans van fer Los Angeles i jo faré una cosa i volarà i no sé... No. Tu has de saber, tu has de fer i oferir al món el que tu saps fer habitualment per celebrar, per fer festes, per donar alegria al assumpte. Tot això ho has d'ajuntar que uns Jocs Olímpics són alguna cosa més que 25 campionats del món sueltos posats un darrere l'altre. En aquell moment hi havia 25 esports, ara n'hi ha algun més. Però el que s'entén per Jocs Olímpics és una cosa que és més que 25 campionats sueltos separats un al costat de l'altre. Hi ha un ambient, hi ha tota una atmosfera, hi ha tot una... I això, les cerimònies, jo crec que acaben de donar el tomb. Aquí el que ens vam trobar quan vam començar a preparar-ho, 2 anys i mig abans, o després de Seül, el 89. Seül va ser octubre del 88, setembre-octubre, doncs al tornar ens hi vam posar, vam començar fent un briefing, és a dir, què volíem que fossin les cerimònies, vam decidir fer un concurs. La decisió de fer un concurs ve de 2 coses. Una, que és una forma de tenir idees, de captar idees de tercers, fes un concurs, i li dius, escolta, vostè ha de fer una proposta. Bé, doncs la proposta, clar, inclou idees. I després, una cosa importantíssima és que, a diferència d'altres països que tenen productores o equips especialitzats en fer aquest tipus de grans esdeveniments, ara més, però en aquells moments menys, però, per exemple, Los Angeles està ple de productores que poden fer-te una... Després hi ha el model asiàtic, Pequín, Seül, etc., que l'exèrcit pon en ordre tots els nanos i no sé què, pum, i tiren de tradició històrica i escenogràfica i es produeixen allà una cosa perfecta. Aquí no hi havia cap productora, ni a Catalunya, ni a Barcelona, ni a Catalunya, ni a Espanya, realment capacitada per entomar... Per tant, el concurs també era una forma de fer aparèixer gent suelta,
que després, un cop es va prendre la decisió de qui ho havia de fer, van posar junta i amb això es va fer un equip de gent de diferent procedència, igual que el COP92. És a dir, ningú es coneixia abans, ningú portava un títol de jo soc expert en muntar Jocs Olímpics, però jo soc expert en cerimònies. Es va posar junt un equip de gent i de productores que aquest equip es va començar a fer càrrec de la preparació d'això. El que teníem molt clar també és que tot el que no teníem aquí s'havia de portar de fora. És a dir, aquí teníem gent experta en un determinat sentit estètic basat en el color, basat en la música, basat en la participació ciutadana, basat en el carrer, experts en organitzar festes al carrer. Altres països no en tenen, però nosaltres sabíem organitzar grans festes al carrer. Teníem grups experts en això. Tot el tema també d'una certa, diria, una certa amabilitat en fer les coses, en fer-les en un sentit més de curva, més de poca línia recta, poca gimnàstica, poc sentit militar, poc sentit de l'ordre. Totes aquestes coses les teníem, però en canvi, grans enginyers de so, com per posar un estadi olímpic a la màxima potència. Per fer això vam portar l'enginyer de so del Rollins, i que després va ser de Pink Floyd. Teníem gent que sabia d'il·luminació, però un gran director d'il·luminació també d'un macroespectacle. El van portar de fora. Per exemple, les coreografies inicials, si recordeu la cerimònia d'obertura, no teníem experts, com tenen a Hollywood, etc. Van portar una noia i dos nois que havien treballat a la cerimònia de Los Angeles, la Judy Chabola i dos nois més, per cert, que es va morir fa poc, la pobra Judy, que van fer tot el número inicial, tots els moviments de masses, que amb això aquí tampoc teníem experiència. És a dir, la combinació d'aquests dos factors, és a dir, comediants fora dels baus, etc., amb gent de fora, i tot això va donar el caràcter únic i irrepetible que tenen les cerimònies de Barcelona. Un altre fet que caldria destacar és que les cerimònies, el guió, el que es diu el guió, és a dir, el que dona peu a el que després tu has vist produït, el guió és obra de moltíssima gent. I aquí qui digui el contrari, miente. És a dir, el guió és obra, és aportació d'idees de moltíssima gent. Molta d'ella anònima, que ni sabem, o sí que sabem, però no hem dit mai el nom o no ho direm. És a dir, era el mateix equip que sí, hi havia més experts en guionitzar, però hi havia idees que sortien de gent absolutament inesperada. Després, algunes idees d'aquestes algú se les ha intentat apropiar, però no és cert. És a dir, per exemple, si vosaltres penseu d'on ve l'arc i la fletxa, això fins als 25 anys es va mantenir de socis, però és un dissenyador de mobles de Barcelona que mai ho ha reclamat ni mai ha dit res. És a dir, aquí hi ha idees i participació de moltíssima gent. És a dir, des de qui vulgueu, la Fura, els comediants, el Toni Miró, per exemple, que per cert que es va morir fa poc i espero que un dia li facin un homenatge perquè la seva aportació, tot i que se n'ha parlat poquíssim, és enorme. Tant a la cerimònia de medalles, tots els vestits, com a la cerimònia d'apertura i clausura. És a dir, des del barret del Dalí fins a etcètera, tot això. És a dir, moltíssima gent va participar-hi i va portar coses. Un altre element important, teníem claríssim que s'havien d'internacionalitzar. És a dir, que no havíem de caure amb el localisme en fer les cerimònies. És a dir, no, anem a ensenyar el que històricament fem. No. S'havia de convidar gent de fora a participar, sobretot en el tema musical, per exemple. Claríssim. És a dir, aquí es va portar gent de fora des de
des del Theodorakis fins al Sakamoto, fins al Badalamenti, el que va fer la música de la sèrie, suposo que els jovenets tampoc heu vist, però en el seu moment va ser absolutament trencadora, Twin Peaks, doncs el músic va fer una de les peces fonamentals de la cerimònia. Bueno, en concret, l'encesa de la flama, no? És a dir, tot això estava claríssim. I que, bueno, l'estructura del guió de l'apertura relativament va ser volgut, pensat i senzill. És a dir, Barcelona, benvinguda, Catalunya, Espanya, Europa. Aquest va ser l'eix. Si mireu els actes de la cerimònia, passa per aquests quatre moments. Després entren els atletes, etc. Òbviament va ser un procés d'un any i mig llarg de moltes dificultats i de molta incertesa també. En alguns moments hi havia el sentiment de dir hosti, quina irresponsabilitat. Diguem-ne, fer-te en nom de què et fas càrrec, o tu i els teus companys i tal, d'una cosa que no tens ni idea, no ho has fet mai, no tens cap idea d'això, no? Vam tenir dificultats. Penseu que els assajos que es produïen els dissabtes, fonamentalment, perquè hi participaven quasi 10.000 voluntaris a la cerimònia d'apertura, es feien els dissabtes. Des del mes de febrer o març fins al mes de juny va ploure pràcticament cada dissabte. És a dir, que el Cangueli al final va arribar a uns punts de dir, hosti, tu, i com ens en sortirem? Jo vaig participar, m'hi devien enviar a mi, em sembla que rebi aquest, al Matí de Catalunya Ràdio amb el Josep Cuní, un mes abans, que la pregunta inevitable, bueno, vostès tenen un plan B per si plou? Perquè és evident que plourà. I jo, l'única resposta que se m'acudia, i se'm va acudir, és no, és que no plourà. Home, però com pot ser que vostè... No, escolti, no plourà. Però com sap que no plourà? I l'entrevista era conjunta amb el Peret, que va participar a la cerimònia de clausura, i el Peret reia encantat. Això és una resposta, això és una resposta. És a dir, que hi havia un moment que arrossaves el dir, un altre s'ho després més professionalment, més en sèrio, etc. Però la veritat és que, no va ploure. La veritat és que no va ploure i tot va sortir fantàstic. A la clausura, que un dels punts fonamentals de la clausura són els focs artificials finals. Que els va muntar un dels millors empreses de focs artificials que hem tingut a Catalunya mai, i un dels millors enginyers de focs artificials, que és l'Isidre Panyella de Sitges. Quan estava tot muntat, els 2 dies anteriors es van anar muntant tots els focs artificials per tot Montjuïc, la nit va caure el xàfec. És a dir, que imagineu-vos, la nit, el matí del dia de la cerimònia, a les 6 del matí, ministre de l'Interior, la policia, tothom, què fem, què passa, què fem amb aquests focs, s'ha de revisar carcassa per carcassa, milers de carcasses de foc, totes les que no estan bé, s'han de treure, etc. Al final tot va acabar bé. La imatge que tenim ara és que tot va funcionar molt bé, un èxit, però van haver-hi moments difícils. És a dir, una de les propostes a l'apertura més importants, que era el tema de la fletxa, amb l'arquer, perquè això donava una diferència enorme amb els jocs anteriors. Tots els jocs anteriors havia sigut l'últim rellevista de la torxa porta la torxa, fa així i pum, s'encén. Això va portar que perquè la televisió pogués focalitzar-ho millor i tot això es fessin uns aros olímpics sobre l'escenari que la fletxa passés pel mig. Aquests aros, per excés de tensió, per excés de pes, per excés de tensió interna, es van trencar un mes abans de la cerimònia. Tot això, primer, que va ser una
entès com una crisi, per tant, tot això s'havia de netejar i treure, diguem-ne, amb el mínim de soroll possible, doncs, bueno, al final va ser com va ser i també va ser un èxit, però va ser uns dies i un parell de nits molt complicades. També en aquell moment, no sé si ho ha comentat algú més, no havíem arribat als límits, diguem-ne, tan alts del tema independentista com el 2017, el 2016 o el 2015, però ja s'iniciava. Recordeu que anys abans, 3 anys abans, a la inauguració de l'estadi olímpic ja va haver-hi un intent d'entrar banderes, etc. Bueno, i va haver-hi una pitada fantàstica contra el rei, etc. Vull dir que l'assumpte era complicat. És a dir, la incògnita de gent que participava en el grup de la Fora dels Baus o gent que participava en els grups com a voluntaris, diguem-ne, la possibilitat que algú llancés un missatge d'un caire diferent al general, doncs això va preocupar i va ser irrellevant. Vull dir, va preocupar momentàniament, però després es va dir, escolta'm, tota aquesta gent té absolutament la nostra confiança, per tant, endavant, que això sortirà i donarem la millor, com vam donar, la millor imatge possible al món. L'altre moment de pànic, aquest jo considero que més pànic que aquest dels aros a la cerimònia, perquè el dels aros va passar un mes abans de la cerimònia. A la cerimònia de clausura, que els atletes no estaven, ja no hi havia tots els atletes, només hi havia els que havien quedat, però ja no estaven a la gespa, estaven assentats en una tribuna. Quan se'ls va demanar que baixessin a la gespa, diguem-ne, per despedir-se i per acomiadar-se, van baixar per l'únic lloc que nosaltres no havíem previst que baixessin. És a dir, havíem calculat tots els llocs possibles, tots els camins, tots els llocs possibles, i no, ells van decidir, com passa sempre, la llei de Murphy, que baixaven per l'escenari i que el millor per expressar la seva alegria era posar-se a votar en l'escenari. No recordo quants atletes devien quedar en aquell moment, però suficients com perquè l'escenari corrés perill d'esfonsar-se. Aleshores va produir un moment d'una situació de pànic. El Constantino Romero, el pobre Constantino Romero, que era el locutor de la cerimònia, perquè teníem 2 locutors, una noia, la Inca Martí, i un noi, el Constantino Romero, no sé si el recordeu vosaltres, dels anuncis, aquella superveu. Atletes bajen de l'escenari, atletes, en anglès, en francès, en tots els idiomes possibles, atletes no baixant de l'escenari. Finalment, un grup de la policia que teníem en previsió allà, disfressats de voluntaris olímpics, no de policies, amablement van anar traient a poc, sense que passés res, els atletes de l'escenari. Però aquest va ser un dels moments realment de pànic. Si vosaltres visqueu el país del dia després, del dia 10 d'agost de 1992, hi ha una tira a la portada de Lluís Mauri que diu: el director de cerimònies, Josep Roca, reconeix que va passar por. És a dir, aquest va ser potser el moment... Aportacions a la cerimònia de Barcelona, aquest color, aquesta calidesa, aquesta alegria, aquesta música constant, aquest participar de la gent, la festa final de la cerimònia d'apertura tampoc s'havia vist mai, el Peret, els Manolos, tothom ballant a la gespa, els atletes, etc. Tot això va ser novedós i va ser un abans i un després de les cerimònies dels Jocs. És a dir, després altres ciutats han explorat temes i carències que nosaltres no vam explotar, com per exemple més tecnologia o més missatge més medioambiental o més verd o més sostenible, etc. Però sí que les cerimònies de Barcelona crec que van desenvolupar un canvi, van aportar un canvi brutal. En sabíem molt menys, és a dir, coneixíem el món olímpic molt menys, competíem en un entorn, tot i que sabíem que hi havia el Samaranc,
Però bueno, el Samaranc era un senyor que d'alguna forma ell s'estimava Barcelona i el seu somni de la seva vida era que els Jocs fossin a Barcelona. Però ell havia de mantenir les formes, havia de mantenir els protocols, havia de mantenir les regles del Comitè Olímpic Internacional. Aleshores, el que votarien aquells 100 i pico de membres, això era una incògnita. I després competíem contra un pes pesadíssim que ens feia una por tremebunda, que era París. París, l'alcalde de París era el Jacques Chirac. Poca broma, poca broma. Jo me'n recordo quan, després de la Vill de Barcelona, etc., quan ell va sortir, els hi va fotre una bronca a l'equip de París per haver perdut tremenda. És a dir, vull dir, París era... Bueno, París era París. I a part, vull dir, en aquell moment molt més que ara, diguem-ne. I el Chirac era el futur president de la República i no es concebia que París pogués perdre. És a dir, no es concebia. Per cert, un altre competidor és el que ara s'ha endut als Jocs del 32, Brisbane, que vam tenir molt bon rotllo durant l'any de 85-86 de competició entre nosaltres. Tenia una alcaldessa molt divertida. I ara el coco era París, el coco inevitable era París. És clar, el moment que et diuen a la Vill de Barcelona, bueno, això és tremebundo. Després, la cerimònia d'apertura, esclar, quan tu veus la fletxa... Jo estava a la cabina de control dels Jocs, que és la bombonera aquella negra que hi ha dalt de l'estadi sota la marquesina, i jo vaig sortir a fora a la grada perquè volia veure-ho en vivo i en directe, i la veritat és que quan veus la fletxa, veus com es diu, el fos en negre de tot l'estadi i la fletxa, doncs clar, és un moment emocionalment molt fort, que després va generar aquella discussió tan divertida de si que els italians deien, sempre van a fotre, que hi havia trampa perquè la fletxa no havia entrat a dintre el papeter. Però és que la fletxa no pot entrar dintre el papeter per dues raons. Primer, perquè dintre el papeter hi ha uns mecanismes d'enginyeria molt fràgils. És a dir, si tu li fots una garrotada allà... I segona, és dir, que inclús als jocs anteriors, quan es posa la torxa, el papeter s'encén com un escalfador de casa teva. És a dir, hi ha una flama pilot ja encesa, tu li dones... Perquè si primer has d'alliberar tot el gas, has d'omplir el papeter per dintre de gas, i després fos així, la petardada és tremenda, l'explosió és tremenda. És a dir, la fletxa havia d'anar fora. I el plano de televisió havia de ser perfecte perquè no es veiés, diguem-ne, és a dir, que semblés. És a dir, però així es fa el cine, tu, i així es fa la tele, i així es fa tot. I el 92, i molt més ara, això és tele. Vull dir, això fonamentalment és televisió. Aquests per mi van ser els dos moments més emotius, el 17 d'octubre del 86 i el 25 de juliol del... A veure, l'explosió de creativitat de Barcelona passa, per el que tu dius explosió de creativitat, és més pel trencament que significa respecte a l'anterior. És a dir, tu venies de Moscou, venies de Seül, tota la tradició asiàtica, els manos, els vestits, venies de Los Angeles, la tecnologia, les coreografies, allà l'home volador, etc. El trencament de Barcelona vol dir que no hi ha res de tot això i tot és diferent. Són línies curves, de colors, moviments que es fan i es fan. Un gran canvi de la cerimònia de Barcelona va ser els atletes no endreçats. És a dir, la famosa foto que tu ara veus és la taca de color a la gespa, on abans hi havia línies rectes, tothom firmes. Pensa que un altre canvi que va haver-hi a la cerimònia de Barcelona va ser la participació de professionals en alguns esports, que abans, per la llei olímpica amateurista, no havien, per exemple, el tennis, però fonamentalment el bàsquetbol.
Tu pensa que a la cerimònia d'apertura dels Jocs entre els atletes dels Estats Units hi havia el Dream Team de la NBA. Magic Johnson, Michael Jordan, etc etc. Mantenir els altres atletes quiets, que volien anar a saludar a la gespa, bueno, una cosa que tampoc s'ha dit mai, aquests del Dream Team, al cap de 10 minuts es van cansar d'estar allà drets, van al·legar que els genolls, no sé què, no sé quantos, i se'ls va treure. És a dir, es va apagar la llum, fent veure no sé què, no sé quantos, i també un grup de voluntaris de seguretat els va treure a petició del Comitè Olímpic Americà i a petició de la NBC, la televisió americana. Però aquesta, per mi, altres cerimònies, jo crec que no. Si mirem Atenes, mirem la de Pequín va ser perfecta, però no va ser una explosió de novetat o de creativitat. Jo crec que potser, a nivell de creativitat, la de Londres. El que passa que a Londres, que la va fer aquest famós director de cine, el director de Trainspotting, que és una gran pel·lícula, i ell és un tio d'una creativitat sublim. Va ser molt creativa, però sí que costava més de veure l'ordre o veure les coses. Hi havia massa diversitat, potser, de coses que... Però té moments també absolutament innovadors, el del Mr. Bean, diguem-ne, la participació de Mr. Bean o la utilització de la reina, coses molt... Però, per exemple, l'encesa de la flama no s'acabava d'entendre, era massa complexa, potser. Però, bueno, també va ser un esforç de creativitat molt gran. Jo tinc moltes esperances en París. No tant per la cerimònia en concret, sinó els Jocs. És a dir, una altra vegada el retorn dels Jocs a la ciutat, la participació dels ciutadans, la participació dels joves, la participació... Serà els primers Jocs on es facin esports fora d'instal·lacions esportives, es facin competicions al carrer. Nosaltres ho havíem... El briefing de les cerimònies, que està dipositat a l'arxiu, si algú se'l mira, parla d'utilitzar aigua, de fer números de la cerimònia al carrer. Tot això no es va poder fer, era massa aviat per fer totes aquestes coses. Jo tinc esperances que París faci algunes coses d'aquestes actualment, és dir, sortir al carrer. Home, però és que hi va participar tothom, hi va participar el Mariscal, hi va participar la Cristina Hoyos, per exemple, hi va participar, bueno, moltíssima gent. Per cert, mira, una altra anècdota divertida de... Es va morir fa poc la Teresa Berganza. Una de les apostes de la cerimònia de Barcelona va ser posar l'òpera, és a dir, posar l'òpera i posar els dissenyadors. O sigui, va haver-hi un número de disseny, 25 models de tot el món portant vestits relacionats amb Barcelona. Era una aportació que tenim de bo, Espanya, Catalunya i Barcelona, doncs el disseny. I una altra va ser l'òpera. Però no us podeu imaginar el que va ser posar d'acord aquells 6 personatges. És a dir, el Carreras, el Plácido Domingo, el Joan Pons, la Teresa Berganza, la Montserrat Cavaller i em falta l'Aragall, el Jaume Aragall. Tenint en compte que va haver-hi tot el lío amb el Kraus, que no el volien i el Kraus va haver d'actuar a part. Però els que van actuar junts, posar d'acord allò. Aleshores, tota la cerimònia, no només l'òpera, tota es va fer amb doble, és a dir, en playback i en viu, a la vegada. És a dir, no era playback, com van dir molta gent, sinó era playback i en viu, enganxat. És a dir, el que era en viu anava al públic i el que era playback anava a la tele. Per tant, tot estava pregravat abans. Gravar la música amb els 6 cantants d'òpera, el temps que va portar, i a més com ells s'anaven animant. És a dir, estava previst que durés 5 minuts, 6 minuts, doncs clar, no, home, ¿cómo vamos a durar 6 minutos? Nosotros somos lo millor del mundo mundial. Com? 7 minuts, 8 minuts, etc. Llavors es medien entre ells. No, que aquest ha cantat una mica més que l'altre. Bueno,
Al final allò va durar 16 minuts, o 15 minuts, 16 minuts. Bé, per explicar una anècdota d'això d'aquestes que l'últim moment dius, mare meva, els caps d'estat d'Amèrica Llatina que van assistir a la cerimònia, tots van assistir des del Fidel Castro fins a tots a la cerimònia d'apertura, el dia abans a Madrid tenien un sopar amb el rei pel quinto centenario del descubrimiento o del encuentro, com li vulgueu dir. Aleshores, algú espavilat del Ministeri de Cultura se li va ocórrer que la Teresa Berganza cantés en el sopar aquest. Però el 24, el dia abans de la cerimònia, hi havia l'assaig general aquí a la cerimònia. I preveient el lío que sempre muntaven els cantants d'òpera, es va deixar per escrit que o venien tots el 24 a l'assaig, o el que no vingués no cantava. És a dir, perquè, esclar, un que no vingués era l'excusa perquè l'altre digués pues yo tampoco vengo, ya vendré mañana, que yo lo hago bien, lo he hecho en la escala y lo he hecho, ya me explicarás tú lo que tengo que hacer. La discussió amb el Ministeri de Cultura, amb la Casa Real, etc., perquè la Teresa Berganza, si vol cantar els caps d'estat el dia 24, que canti, però el 25 no ve a la cerimònia d'apertura. I al final va venir el 24. Però diguem-ne, la tensió va arribar allò, l'último ave, diguem-ne, l'último, que no existia l'ave en aquell moment, l'último puente aéreo. No, Freddie Mercury era mort. El Freddie Mercury, el Freddie Mercury va trucar a l'Oficina Olímpica, a la candidatura, l'any 88, dient que volia cantar amb la Cavaller, que tenia aquesta cançó, tal i qual, i s'hi va posar al telèfon una secretària que era la Mireia Sitges. T'ho dic això per si algú dice que no. Sona el telèfon, la Mireia Sitges, la secretària del director, es posa el telèfon, Freddie Mercury. Bueno, a partir d'aquí es va desencadenar tot. Llavors, va composar, la Cavaller va dir que sí, es coneixien, encantats tots, va cantar a setembre del 88, quan es va portar la bandera olímpica de Seül a Barcelona. Es va fer un concert a l'Avinguda Maria Cristina i va cantar allà els dos. Però a partir d'aquí, que era claríssim que havia de ser la cançó dels Jocs, ells es van anar posant malalt i sabíem que no... I el 91 es va morir. Aleshores, la cançó dels Jocs es va fer d'acord amb corrents amb una agència, la de Friends for Life, la d'Amics per Sempre, etc., que això la va composar l'Andrew Lloyd Webber, el compositor de Jesucrist Superstar i Cats, em sembla, i alguna més, a Londres. És el que es va inventar la melodia i la van cantar al Carreras i la seva exdona, la exdona de l'Andrew Lloyd Webber, que era la Sarah Brightman, que és la que va fer de Madalena en el Jesucrist Superstar, els que érem joves i vam veure-ho. I llavors la van cantar ells dos, que també va ser un èxit per uns altres motius. Que, per cert, els Manolos no la van cantar a la cerimònia. Tothom diu que els Manolos la van cantar a la cerimònia de clausura. No, la van cantar després. Ells van fer un disco amb Friends for Life, però no la van cantar a la cerimònia de clausura. Quan es va fundar el COP, jo ja em vaig quedar des de l'inici i vaig, després d'alguns passos pel gabinet del conseller delegat, etc., vaig portar el projecte com a projecte del recorregut de la torxa i la flama olímpica i de les cerimònies. En el seu moment, aquests dos projectes es van dividir perquè no es podien portar alhora. La torxa se la va quedar el meu company Toni Rossich, que va organitzar tot el recorregut final de la torxa, i jo em vaig quedar amb les cerimònies. Les cerimònies vol dir cerimònia d'apertura i clausura, cerimònies de medalles, i també en aquell moment un projecte més menor i que em sembla que ha desaparegut, però en aquell moment encara cuejava, que era el que se'n diu la pel·lícula oficial dels Jocs, que és una cosa que al final, donat l'avenç de la televisió, ja no té massa sentit. La fletxa, a veure, vosaltres sabeu que Barcelona va voler innovar la cerimònia d'obertura amb el tema de l'encesa de la flama, que sempre s'havia fet
per posicionar la torxa al darrer rellevista en el paveter. Durant la fase de concurs, una persona involucrada en el grup d'Ovidio, que era el dissenyador Carles Riart, que va ser Premi Nacional de Disseny després, l'any 2011, ho va dir com una idea així peregrina, perquè era un moment, diguem-ne, de veure qui la deia més grossa, perquè no fem un arquer i una fletxa. De fet, hi ha una maqueta, em sembla que està aquí, en el museu, de fusta, que es veu el tros de l'estadi i un arquer. Aquesta maqueta la va fer ell, en concret. Bé, tot això es va intentar tirar endavant, es van fer assajos durant 2 anys, es va parlar amb la Federació de Tir en Arc i es va anar assajant. Van haver-hi molts assajos al Fossar del Castell de Montjuïc per aconseguir aquest automatisme necessari que fa que la fletxa es desplaci sempre amb la màxima seguretat cap al punt d'arribada. Quan entra la flama a l'estadi, l'Herminio Menéndez la passa a l'EPI, l'EPI encén una fletxa que té l'arquer Antonio Rebollo. Hi havia un segon arquer de seguretat per si passava alguna cosa, fins al final no es va decidir quin dels 2 arquers ho faria. Ho va fer l'Antonio Rebollo. Va disparar la fletxa va haver-hi algun debat interessat, sobretot per part dels italians, el Corriere della Sera, etc. La fletxa no havia d'entrar dintre el paveter, no pot entrar dintre el paveter, hi ha una maquinària massa sensible dintre el paveter i després el paveter no pot alliberar la quantitat de gas necessària, hagués hagut com una explosió. La fletxa passa just per sobre del paveter i cau al carrer a l'avinguda de l'estadi. Aquesta fletxa, l'àrea ja estava protegida per la Guàrdia Urbana i aquesta fletxa se la va quedar l'organització. M'agradaria anomenar 3 o 4 persones que crec que han sigut absolutament claus en el desenvolupament dels jocs, en la seva organització i que també han sigut importantíssims per mi personalment els 6 més 2 anys que vaig treballar en aquest projecte. En primer lloc, Pasqual Maragall. És una ironia tràgica del destí, una absoluta tragèdia grega, irònica, desgraciadament, que la persona que ho va tenir tot al cap i ho va impulsar tot i ens va liderar a tots, no pugui fer aquest exercici de memòria ara. Quan ho expliques a la gent, no s'ho creu, que hi sigui, però no hi és. Sense el seu lideratge això no hagués pogut ni fer-se ni sortir cap enfora, sobretot internacionalitzar-se. La segona persona és Josep Miquel Abat, l'home de ferro, el director d'orquestra, el que va executar l'obra, diguem-ne, també sense el seu lideratge i sense la seva manera de gestionar l'organització, que, com sabeu, no ha tingut cap ombra en cap moment, doncs això també no hagués anat on som ara. La tercera persona està més relacionada amb les cerimònies, que és Pepo Sol, el productor d'Ovidio. L'home que va ser el productor de les cerimònies de l'equip d'Ovidio Basset Esport, que va portar la coordinació de tota la producció. Aquest home també, sense el seu entusiasme, sense la seva immensa generositat, sense la seva capacitat d'aglutinar gent diversa, de diferents mons de l'espectacle, de la producció, de la televisió, etc., les cerimònies no s'haguessin pogut portar a terme. Jo sempre he dit que aquí a Barcelona no hi havia empreses especialitzades en grans espectacles com hi ha a Londres, o hi ha a Nova York, o hi ha a Los Angeles. El Pepo va ser capaç de muntar un equip de gent que va funcionar com una autèntica màquina. Per portar a terme aquestes cerimònies, com sabeu, es va fer un concurs. Aquest concurs va arribar a una fase final amb una situació gairebé, diguem-ne, no d'empat, però sí que no permetia una solució fàcil. Al final, per necessitats del projecte, el comitè executiu del COP92 va decidir juntar les dues empreses finalistes. Per una banda, Ovidio,
i, per una altra banda, Basat Sport Sponsoring. Eren les dues que van arribar a la fase final del concurs. El comitè executiu va decidir que el millor pel projecte era fusionar les dues. Fusionar-les es va crear OPS, Ovidio Basat Sport, que és l'empresa productora de les cerimònies. I això es va fer d'una forma imaginativa. Es va fer el 49% Ovidio, el 49% Basat Sport Sponsoring i un 1% el COP92, el que se'n diu l'acció d'or. Això permet que no puguin haver-hi situacions de bloqueig per desavinències, per empats, per diferències de criteris. Nosaltres ens vam guardar la capacitat final de decidir-ho. La creació d'aquesta empresa va servir per aglutinar tota una sèrie de gent que ara seria molt difícil de posar junta una altra vegada. El Pepo Sol, el Lluís Basat, el Josep Maria Casanovas, per exemple, el Manuel Huerga, el Toni Miró, que ens ha deixat aquest any, el Carles Santos, l'immens músic pianista de Vinaròs, tota una sèrie de gent, fins a la Glòria Rognoni, per exemple, que ens va, l'ex-actriu del Joglàs, que ens va ajudar dirigint la cerimònia de Paralímpics, perquè el mateix equip que va fer els Jocs Olímpics va fer els Jocs Paralímpics. Per tant, jo crec que la solució aquesta d'ajuntar les dues empreses va ser una solució intel·ligent. Per acabar, jo diria que el projecte, hi ha una manera molt fàcil d'explicar-lo, els Jocs de Barcelona és com una orquestra de música clàssica. Hi ha un compositor que va fer la partitura, que es diu Pasqual Maragall, hi ha un director d'orquestra que la va portar a terme, que es diu Josep Miquel Abat, i al final hi ha una orquestra, que érem tots els altres. El segon cello, el primer violinista, el pianista, l'oboe, tots diferents, tots veníem de mons diferents i d'una cultura molt diferent. Jo, si hi ha una imatge final que em quedaria, era quan sortíem al vespre de l'estadi, després de la feina, i et trobaves tota la gent que pujava per l'escala mecànica i donava voltes per l'estadi només per mirar què havia passat o per sentir una mica el sentiment que quedava, que sortia de les parets de l'estadi, que regalimava per les parets de l'estadi. Gent que volia haver-hi estat, gent que volia haver-s'hi involucrat, gent que s'havia involucrat a la fase de preparació i ara no hi era. Això és com va viure la ciutat aquests Jocs.